Jo som el Mateu Xurí, vol dir ara en Mateu. Si aquest micro fos el seu, hi pogués ser aquí. Però no ha pogut venir per obrir aquesta glosada, gracienca i estimada per glosadors de Mallorca, i que té en funcions de porta una oda a la sobrassada. Per dir-la després d'ell i després d'en Pere Tàpies, ens fa sentir com ganàpies i sense gens de nivell. Però sucar-hi el cervell és tasca de glosador. Per això ha acceptat l'honor d'inaugurar la ballada, en l'oda a la sobrassada que es mereix l'ocasió. Però qui l'ha mantingut i s'ha donat sense rebre són els guardians d'un sabre tan secret com conegut. No vos tremolen ses dents per pegar una mossegada a un bossi de sobrassada feta d'Antoni Torrents. No per Antoni Torrents, d'en Toni, feta de tot el seu cos. No seria un plat molt gros, sinó de samida i doni, amb un puntet de dimoni, de coent, no res estrany. Pastada per un company, vermella, plena, poblera, amb oldrió, pa mengera i de nou menjar cada any. No vos penseu que s'aturi, perquè diu que enguany s'atura, qui ha fet que la cultura, enmig de tot, sempre suri. I si no, que mos ho juri, així com li hem de jurar, que sempre tindrem en sa mà la copa alçada i plena per qui fa la sobrassada i ens ensenya com se fa. Molts anys i bon profit!